Soc Jimmy Malla i vaig a llegir el Salm 26 de David. Jutja'm, Javé, perquè jo camino amb la meva integritat i en Javé confio, no trontollaré. Examina'm, Javé, i prova'm. Passa pel gresol els meus ronyons i el meu cor, perquè la teva misericòrdia és davant dels meus ulls i camino en la teva veritat. No m'assec amb els homes falsos i no vaig amb els hipòcrites. Odio l'assemblea dels malfactors i no m'assec amb els malvats. Em rento les mans en la innocència i vinc entorn del teu altar, Javé, per proclamar amb accions de gràcies i per declarar tots els teus prodigis. Javé, estimo l'habitatge de casa teva i el lloc on resideix la teva glòria. No apleguis la meva ànima amb els pecadors, ni la meva vida amb els homes sanguinaris, en les mans dels quals hi ha intriga i la seva dreta és plena de suborns. Però jo caminaré en la meva integritat. Redimeix-me i tingues misericòrdia de mi. El meu peu està ferm en la rectitud. Beneiré Javé en els aplecs.